són el doctor Rico Broccoli i l'infermer Aspirino, després de conèixer l'historial mèdic dels 4 infants que hi ha ingressats avui a l'Hospital de Menorca, han anat per feina, provocar somriures tant entre el personal com dins de les habitacions. En Nico només té 2 anys i com ell n'hi haurà més que, desgraciadament, ocuparan aquesta habitació. Ingressar a un hospital per un fiat pues, és un fet traumàtic, no? I que puguin venir els pallassos, que estiguin distrets, que puguin riure un poquet mentre estan ingressats, doncs és una cosa que és d'agrair i molt. En Sergi acaba de sortir de la consulta i ha topat amb el nou personal. Mira, per sort o per desgràcia, avui hi ha un poc d'epidèmia de salut. Hi ha pocs nens, avui. Però són guapíssims, els menorquins ja ho diuen tots, els menorquins és una cosa... fantàstica. Els pallassos de Sonrisa Mèdica de Mallorca amb 24 anys d'experiència faran feina amb els 3 nous contractats per Menorca durant uns mesos. Hi ha que combinar aquesta qualitat artística amb la qualitat humana i amb la sensibilitat, sabent cada moment on estàs, amb qui. Cada dimarts de matí recorreran l'àrea de pediatria i la quirúrgica, l'hospital de dia i la zona de diàlisi segons les necessitats de l'hospital.